Pensem que aquesta moció no se refereix estrictament a una qüestió d'àmbit general, d'àmbit estatal, sinó que tenint en compte que la llei reguladora de bases locals afecta directament a les competències de les corporacions locals i això va ser modificat molt substancialment, és per això que presentem aquesta moció. I pensem que és molt important que els ajuntaments, sobretot els ajuntaments com el nostre, que estem en la barrera de 20.000 habitants, esta modificació de la llei de bases, de la llei reguladora de bases locals, va afectar-nos d'una manera molt significativa i molt important. I per què estem en contra d'això? Perquè lluny de reformar l'administració local en el sentit en què venim demanant des de fa molt de temps, el que fa falta és regular d'una manera més eficient i més adequada el finançament local, lluny d'això el que s'està proposant en aquests moments és la descompetencialització, diguem d'alguna manera, dels ajuntaments. Com que els ajuntaments estan mal de pasta, però anem a llevar-nos competències i ho administrarem nosaltres. Aquest problema és molt paradigmàtic del que significa tindre una competència que hi ha de ciutadans. El fet que una competència estiga delegada en l'Ajuntament, com és el manteniment de les escoles, dels edificis escolars, fa que les escoles estiguin millor mantingudes, que el manteniment i els arregles facin quan cal. Quan no és així, ens passa el que ens ha passat a l'institut. Si tenim una escola que té més de 75 anys, que en aquests moments està en plena eficiència, pot utilitzar-se perfectament, i tenim un institut que no va arribar als 40. Per què? Perquè les persones que s'encarreguen del seu manteniment estan molt allunyades d'ell i no s'invertia el que feia falta. Estic parlant tant de l'administració actual del PP, com l'anterior del PSOE, com l'anterior franquista de Zamora. És a dir, una administració que està lluny dels servicis de ciutadans d'una manera dubtosa pot fer front a lo que els ciutadans demanen.